El 50% dels que esteu votant, esperem que encara voteu molts més, fins demà a les 8 del matí, esteu dient que no, que la majoria són honestos, la majoria dels polítics, i que només cal un pacte per apartar els corruptes. Després el 25% esteu dient que sí, que no s'assumeixen responsabilitats, i un altre 25% que cal seguir protestant i pressionant com a ciutadans. Ens acompanyen per analitzar avui aquest tema. Hem volgut que especialment hi siguin un representant del PP i un altre de Ciutadans. També tenim avui un representant d'Esquerra Republicana. Ja sabeu que sempre oferim els micròfons quan parlem de temes polítics a tots els partits. Avui en tenim aquests tres i ja sabeu que altres dies venen representants del PDeCAT, l'antiga Convergència, del PSC o dels Comuns, també. Ens acompanyen d'una banda Marilén Barceló, que és regidora de Ciutadans a l'Ajuntament de Barcelona. Bona tarda, benvinguda. Bona tarda, moltes gràcies per convidar-nos. Gràcies a vostè. També tenim amb nosaltres Eduard López, que és el vicesecretari general d'Acció Política d'Esquerra Republicana i també, per tant, integrat en Junts pel Sí. Bona tarda, benvingut. Bona tarda. I completem les presentacions saludant Fernando Sánchez Costa, diputat del Partit Popular al Parlament de Catalunya. Bona tarda. Què tal? Molt bona tarda a tothom. Bé, quan preguntem en aquesta taula sobre la corrupció, a mi m'agrada sempre fer una mateixa pregunta. Com es pot aconseguir que la política funcioni amb normalitat encara que hi hagi casos de corrupció, malauradament? Quants menys n'hi hagi, millor. I si deixessin d'existir, millor. Però si n'hi ha, de quina manera es pot aconseguir erradicar-los, m'explico bé, sense que això sigui una arma de lluita entre adversaris polítics, per entendre'ns. Allò, jo faig això i tu més, i tu tens aquest cas i no ets digne, en fi. Què es pot fer? Què dirien vostès? Si vol començar pel mateix ordre, Marilén Barceló, per exemple. Al principi del programa deies una cosa molt important, és a dir, a Catalunya 8 de cada 10 catalans diuen que no es fa prou per lluitar contra la corrupció. Això són enquestes, eh? Efectivament, i realment el que hem vist és a dir que, per exemple, el govern de la Generalitat no ha presentat cap mesura, absolutament cap mesura, per fer front a la corrupció. És a dir, això ho diu vostè, però vaja, també és respectable. Sí, és respectable, i si hi ha mesures que hagin presentat en el Parlament per lluitar contra la corrupció, doncs negaria el que acabo de dir, però fins al dia d'avui som conscients que no s'han fet aquestes mesures per lluitar contra la corrupció. Què ha fet Ciutadans per lluitar contra la corrupció? Per exemple, hem presentat al Congrés una llei contra la corrupció, perquè creiem que aquest és un tema que fa molt mal a tothom, no només a la classe política, també als ciutadans. Nosaltres creiem que a més s'han d'eliminar els aforaments i també els indults. És a dir, la llei és absolutament per tothom igual, la llei s'ha de complir. És a dir, el que ha passat en la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya amb el senyor Mas i companyia ha estat per no complir la llei. Si les persones compleixen la llei no passen aquestes coses, però les lleis democràtiques s'han de complir. I també el fet que puguin desaparèixer els aforaments, i creiem que també que és molt important la màxima de transparència en la gestió de tots els governs. Per completar la primera roda, senyor Jo abans, López. diguem-ne, una petita observació prèvia, o sigui, de la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya d'ahir en parlem després, crec que... Sí, farem un incís, en tot cas, hem començat amb el tema d'avui. De com es pot combatre la corrupció. El separem millor, sí. Jo crec que són dos capítols diferents que poden passar per la justícia ordinària, però que no tenen, diguem-ne, res a veure. Jo diria que, és a dir, d'entrada cal ser conscients que els grans casos de corrupció no estem parlant de temes individuals, que n'hi pot haver, però no estem parlant de temes isolats, sinó que estem parlant de temes més sistèmics, diguem-ne, d'intercanvi, diguem-ne, de concessions públiques a partir de pagament de comissions per finançar forces polítiques o d'empreses vinculades als propis partits que fan l'agost vinculant-se a les activitats del propi partit. És a dir, em sembla que sabem prou bé el que estem parlant. Sabem també que aquest tipus de trames han proliferat i s'han pogut desenvolupar amb certa normalitat i amb certa comoditat en marcs polítics, sobretot molt estables i hegemonitzats per una força política en concret, és a dir, sigui la que sigui, però diguem, en marcs amb poca competència política i en els quals la força governant s'ha pogut sentir amb una certa capacitat d'anar fent, diguem-ne, i amb una certa confiança d'un cert grau d'impunitat, per dir-ho així. I, per tant, sabem que en aquests marcs és més fàcil que es desenvolupin pràctiques d'aquest tipus que en altres, i també sabem que hi ha hagut moments a la història recent de Catalunya, en la història recent de l'estat espanyol, que el propi marc jurídic també afavoria pràctiques que ara cada cop són més difícils, afortunadament. És a dir, quan les donacions anònimes eren possibles, quan les donacions d'empreses no tenien cap límit, etc., aquest tipus de... És a dir, ningú dona res per res.
I una mica alguns dels casos que estem veient darrerament, per exemple, aquí a Catalunya, amb el cas Palau, posem per cas, doncs es vinculen a un tipus de cultura política, però també a un marc legal que afavoria pràctiques que segurament ara no són tan senzilles. I en tot cas, per aportar un tercer element, crec que també les pràctiques de corrupció han proliferat en situacions en les quals també el control social, el control probablement dels propis mecanismes parlamentaris, el control de la pressió dels mitjans, etc., de la pròpia ciutadania de vegades, doncs ha estat relaxada, per tant, o ha estat més relaxada. Per tant, convé marcs polítics més competitius, legislacions que afavoreixin la transparència i una exigència forta i tensa, sense defallir per part del conjunt de l'opinió pública. Bé, a veure si això pot donar fruits més enllà de les diferències i de les legítimes lluites polítiques que es donen als parlaments o a les institucions. Senyor Sánchez Costa, per completar la primera roda. Sí, jo crec que les reflexions que s'han fet abans meves són bastant interessants i les podria compartir gairebé globalment, no? Jo crec que, efectivament, hem vist un canvi de paradigma important i ho hem de celebrar, i hem de celebrar que s'estiguin aixecant les catifes a tot arreu i que també estiguin apareixent casos. Al final és bo, perquè tot això el que ha fet és un canvi, i jo ho visc des d'allà del Parlament, l'exigència ara mateix és molt gran i bastant més estricta, no? I és veritat que jo crec que en el passat hi ha hagut èpoques, contextos, en què s'havien fins i tot normalitzat algunes males praxis, no? I ara s'està sent bastant més exigent, no? Jo crec que també, i ara el company d'Esquerra deia una cosa que té raó, és a dir, la major pressió mediàtica, la major pluralitat d'actors, també en els mitjans, i per exemple, les xarxes socials, el fet de que hi pugui haver doncs molta gent que pugui parlar i pugui denunciar en foros diferents, també ajuda a reduir, no, la possibilitat de fer corrupció i després tapar-la amb pactes sota la taula. I finalment també s'ha de dir en qualsevol cas que del tot és molt difícil erradicar la corrupció, no? I la corrupció no és només un fet polític, és a dir, hi ha corrupció empresarial, hi ha corrupció també petites corrupcions a molts àmbits professionals, és a dir, que de vegades individuals també, no? Individuals. I jo a vegades quedo esparverat, no?, quan veig que quan estaven sortint casos de corrupció, quan ja hi havia hagut condemnes, encara hi havia gent a diverses zones que seguia muntant trames de corrupció, no? És a dir, quan ja hi havia pressió forta, mediàtica, social, i dius, bueno, segurament sempre hi haurà alguna gent que intentarà aprofitar-se, no? I aquí el que cal és contundència, exigència i bel·ligerància interna també en els partits. Bé, avui parlem dels casos de corrupció i precisament s'està iniciant un judici, el del cas Pretòria, que venia una mica afectat per una cosa que ara comentava el senyor Fernando Sánchez Costa, que és allò, la condemna prèvia que de vegades inevitablement tots donem a les persones quan són imputades o quan són investigades. Recordem aquella famosa pena del Telenotícies quan va esclatar el cas Pretòria, amb la imatge de Macià Alavedra, conseller emmanillat, anant a declarar a l'Audiència Nacional, igual Lluís Prenafeta, sempre des del respecte a la presumpció d'innocència, però amb aquella sensació que a tots ens va quedar, no? I això passa una mica, no?, amb els judicis per corrupció, amb els processos per corrupció. De vegades no hi ha condemna i ja exigim molt als polítics. Potser sí que hem d'exigir dimissions, que no vol dir condemnes, però sí apartar-se. L'exigència doncs, ha de ser màxima, però sí que és veritat que a vegades doncs, es fan judicis paral·lels que no tenen res a veure doncs, amb el curs de la justícia, que sempre s'ha de respectar. Però sabem els polítics doncs, que estem mirats en lupa i així ho hem escollit. Per tant, hem fet una elecció totalment voluntària i ens hem d'acostumar a això. Observats amb lupa, però també amb dret a defensar-se, no? Sempre, i la justícia, a més, contempla doncs, el dret a defensar-nos, o sigui que sí, això és una realitat. També és veritat que, clar, quan la justícia tarda tant, no? Perquè tant en el cas Palau com en el cas Pretòria, com segurament amb altres, han estat 8 anys d'instrucció, amb uns processos judicials també una mica estranys, no?, de canvis de jutge, etc. Això dificulta també aquestes garanties d'honestedat pública, de salvar
la innocència fins que hi hagi sentència judicial, no? I potser sí que els partits hem de tenir el compromís de posar més recursos aquí per poder escatir abans els fets i per tant, no caure en la presumpció, en negar la presumpció d'innocència i al mateix temps tampoc en dir, bueno, ja veurem, i d'aquí 10 anys a veure què passa, no? Sí, senyor Eduard López. No, jo sí, diguem-ne, jo crec que no sempre s'ha estat exemplar en el sentit de com s'ha viscut o com s'ha transmès públicament a nivell de mitjans aquest tipus de casos. El que passa que fins a cert punt és normal que més enllà d'unes imatges concretes d'una persona sortint emmanellada d'un furgó de la Guàrdia Civil, evidentment per la rellevància política que havien tingut, o en alguns casos, com en el cas de Bartomeu Muñoz, que tenien al moment de la detenció, doncs el propi pes polític dels encausats feia que l'opinió pública s'alarmi. I en tot cas, jo no tinc elements per fer un anàlisi jurídic de com pot avançar el cas, però sí que és clar que la gent té dret i és lògic que s'alarmi davant de polítics que han tingut altíssimes responsabilitats, a més en el que no eren, diguem-ne, que no eren el conseller de Cultura, per entendre'ns, sinó que eren consellers molt vinculats a la part de gestió i a la part econòmica de governs de Convergència i Unió durant molts anys, doncs veure aquesta gent abocats al món dels negocis, abocats al món del business en relació amb alcaldes socialistes en actiu, etc. Home, sense prejutjar res jurídicament, d'entrada jo trobo bastant comprensible que l'opinió pública s'alarmi. De vegades és sorprenent, i no ho dic en aquest cas només, sinó aquesta capil·laritat, aquesta familiaritat entre la gent que fa política i que al cap de pocs anys està, diguem-ne, fent negocis. Jo trobo que no és... Negocis de vegades vinculats també a l'administració pública, aquest és el problema. Tothom té dret a fer negocis i a guanyar-se la vida, però vinculats a l'administració pública doncs és problemàtic. O sigui, diguem, segur que si veiéssim un exconseller d'Economia doncs fent de professor d'universitat o fent de professor d'institut o fent una consulta mèdica o fent... Això no despertaria probablement suspicàcia. Ara, veure'ls en segons quins camps molt vinculats a la concessió, a l'actuar de l'administració local, de l'administració pública que sigui, doncs és un problema i és lògic que hi hagi una certa suspicàcia. Aquí tenim dos exemples, dos exvicepresidents del govern espanyol, d'una banda Rodrigo Rato i d'altra banda Narcís Serra, podríem dir, que va ser president de Caixa Catalunya. Dos exemples de dos partits diferents, no els estic etiquetant ara de... Bé, en el cas de Rato ja hi ha una sentència que el condemna, tot i que no és ferma, i en el cas de Narcís Serra hi ha també algunes sospites, algunes investigacions en relació amb el seu càrrec a Caixa Catalunya. Per això nosaltres sempre diem que s'ha d'acabar les portes giratòries, no? Per evitar que aquestes coses que comentaves anteriorment puguin passar. Però clar, on és el límit? En tot cas, si una persona actua èticament, potser fins i tot assumint la prudència que ara ens recomanava Eduard López, de vigilar, que no siguin negocis molt connectats amb l'administració, que puguin permetre aprofitar certes informacions que una persona pot tenir, però si s'actua èticament, fins i tot en aquests casos, no ha d'haver-hi, no necessàriament ha d'acabar una persona al banc dels acusats. Jo entenc que ningú acabarà al banc dels acusats per això. Si s'acaba el banc dels acusats, en principi hauria de ser perquè hi ha sumaris ben instruïts que actuen sobre fets suspectes de poder ser provats en el tràmit judicial. El ministre Jaume Matas, per exemple. Jo em referia, diguem-ne, a la lògica de la mirada de l'opinió pública sobre aquest tipus de casos, que és lògic que hi hagi més alarma en aquests casos que en d'altres. Que és la base de la pregunta que fem, la desconfiança dels ciutadans. I al final, jo crec que has posat un tema sobre la taula molt interessant i que al final us toca als periodistes també pensar-lo molt a fons, no? És a dir, perquè com combinar aquest dret a la presumpció d'innocència, també a la bona fama, a l'honor de les persones, a la no difamació, etc., amb també la tasca de denúncia, de seguiment, de fiscalització, que també correspon a la premsa i als altres partits polítics, aquest equilibri no és gens fàcil i suposa reptes ètics per tots els que estem també a l'esfera pública. Jo m'ho pregunto més d'un cop i a vegades penso, segurament aquí et vas passar, no?, dient això sobre aquesta persona, perquè, bueno, després el temps acaba posant a cadascú el seu lloc però, clar, també s'ha de fer, per altra banda, una tasca de fiscalització i a la lluita partidista, és a dir, que és un equilibri
molt complicat i que hem de tots pensar com ho podem fer millor. Potser la clau de tot plegat, i amb això no plantegem cap qüestió judicial, la justícia ha d'actuar i moltes vegades un polític pot ser absolt o pot ser condemnat i és igualment digne i la justícia actua. Ara bé, hi ha la gran qüestió dels límits, és a dir, quan un polític en actiu ha de ser, i els trec temes que poden ser delicats o durs fins i tot, no? Ha de ser apartat o ha de renunciar. Per exemple, el Partit Popular és un partit que ha tingut una imputació col·lectiva per casos de corrupció i aquí ve la gran pregunta, li faig directament al representant del PP, però també als altres. I en el cas de Ciutadans hi ha hagut alguns comportaments que han estat aïllats. Bé, sembla que de moment s'ha pogut aïllar. Sí, nosaltres, si no vaig equivocat, ho tenim força clar, és a dir, és quan s'obre el judici oral. Quan s'obre un judici oral és quan aquella persona... És a dir, quan el jutge creu que hi ha elements provats suficients per fer una investigació a fons, que no implica que ja sigui culpable aquella persona, no? Però que hi ha una sèrie d'indicis que s'hi porten a dir, bueno, això s'ha d'investigar una mica bé. En aquell cas, pensem que aquella persona s'ha d'apartar del càrrec i així ho recullen també els nostres estatuts interns i per tant, és la reflexió que hem fet i el que nosaltres pensem. Per tant, amb el president de Múrcia seria això, si va a judici, no pas ara que està sent investigat en una instrucció. No, jo crec que, és a dir, amb el president de Múrcia, aquí que tenim el company de Ciutadans, nosaltres només demanem una mica de prudència i unes setmanes de tranquil·litat, perquè Ciutadans ha donat temps fins al 24 sí, és el de març. A veure, nosaltres en aquest sentit és que el mateix president de Múrcia ho va signar, que s'estava imputat per corrupció política, deixaria el càrrec. És una cosa que estava ja parlada i signada. Per tant, un ha de ser responsables del que signa i del que diu. Sí, el que passa és que també s'ha de veure si exactament és corrupció política, o un tema administratiu, no? Però en qualsevol cas tenim ara que d'aquí a pocs dies el jutge decidirà què passa. I jo, de fet, no sé si ho hauria de dir, però m'atreveixo a dir que jo veig una mica de escenificació en tot el que està fent Ciutadans a l'espera de veure què diu el jutge i llavors decidir si efectivament... I el mateix Partit Popular serà el primer que si el jutge l'imputa formalment i es comença el judici, doncs aquella persona haurà de fer... Se li demanarà des de... un pas al costat. Saps que és curiós, no? És curiós. Una famosa expressió. És curiós perquè per arribar a acords amb uns temes parlem, però quan parlem de lluitar contra la corrupció no arribem a acords. És a dir, ara mateix està intentant fer una comissió d'investigació per a la possible caixa B del Partit Popular i el Partit Popular es nega. És a dir, això al Congrés dels Diputats. Al Congrés dels Diputats, és a dir, dic possible, perquè jo soc molt prudent, perquè crec que realment quan parlem de corrupció s'ha de fer amb prudència i amb fets reals i constatar, totalment d'acord. Però jo em pregunto, no s'ha de tenir por a investigar? No s'ha de tenir por a esclarir els comptes? No, per això nosaltres hem proposat al Senat una comissió d'investigació que afecti una mica a tota la realitat política espanyola. Sí, el que passa que és curiós que quan nosaltres ens posem, i no només nosaltres, perquè hi ha altres grups que estan disposats a esclarir sense judici, és a dir, una comissió d'investigació per saber el que ha pogut passar en la possible caixa B, doncs us negueu a recolzar aquesta comissió. I és una llàstima, perquè l'objectiu comú de la política ha de ser lluitar contra la corrupció. En qualsevol cas, nosaltres no tenim majoria al Congrés i, per tant, doncs, aquesta comissió tirarà endavant si es posen d'acord els altres i, per tant, es farà. I Ciutadans, deixi'm dir, senyor Sánchez Costa, que està una mica enfadat perquè pensa que no, al Congrés, que no s'està complint el pacte. No, és un pacte, és a dir, nosaltres vam arribar a un pacte i llavors, com són persones de paraula, doncs quan firmem un pacte volem que es complin doncs, el que s'ha signat, no? I que creiem que això és una comissió d'investigació i llavors esperem que es compleixi. I si no és, com has dit, doncs el representant del Partit Popular, com no tenen majoria absoluta, doncs la farem a altres partits. Bé, seguim en conversa amb Marilén Barceló, de Ciutadans, Eduard López, d'Esquerra Republicana, i Fernando Sánchez Costa, del PP, parlant avui sobretot de la corrupció. Ja que estàvem preguntant pels límits, senyor Eduard López, ara que es parla tant del 3%, d'alguns casos que poden haver afectat exalts càrrecs de l'antiga Convergència, vostès, per exemple, com a govern conjunt a Catalunya de Junts pel Sí en minoria, però amb el suport de la CUP, quins serien els límits que posarien si hi hagués algun cas que pogués arribar a afectar algun parlamentari? Esquerra Republicana, m'ho pregunta. Com a Esquerra Republicana, sí. Tenim un criteri, més o menys, que seria la imputació, tot i que de vegades hi pot haver algun cas d'alguna imputació, sobretot si ve de l'àmbit local, que de vegades pot venir una denúncia creuada amb grups de l'oposició. És a dir, és difícil de vegades establir el punt. És a dir, malauradament no hi ha un, diguem-ne, no és un tema de 2 i 2, 4, però diguem-ne tendencialment que a nosaltres la imputació ens incomoda
bastant, perquè pensem que es fa mal, en part, a la pròpia força política. La persona que està imputada de vegades pot tenir dificultats en desenvolupar correctament la feina institucional que té encomanada, i per tant tendim a mirar de resoldre els temes aquí. Però com que sabem que és un tema que hi ha un cert gris, si voleu, nosaltres fa pocs mesos hem instaurat un sistema intern, diguem-ne, que hi ha un compliance, hi ha una persona, un professional independent, contractat per Esquerra Republicana, però que, diguem-ne, que té un paper blindat a nivell de reglamentació interna, etc., que atén a qualsevol queixa o qualsevol, fins i tot, denúncia que hi hagués en clau sobre un regidor d'Esquerra, sobre algun àmbit de govern, etc. Una mica la imatge i semblança del que fan algunes empreses o que estan començant a instaurar algunes empreses. Per mirar encara, és a dir, per mirar encara d'aprofundir en evitar casos d'aquest tipus. Però és evident que el punt en el qual cal dir prou té un cert, diguem-ne, estaria entre la imputació i diguem-ne, hi ha l'encausament definitiu, no? I aquí hi hauria un punt si voleu, d'un cert marge, que és difícil a vegades d'escatir. Sí, senyor Sánchez Costa, breument. Sí, a mi de totes maneres m'agradaria d'Esquerra Republicana una mica més de contundència. Vull dir, perquè, clar... Per exemple, davant el cas Palau. Davant del cas Palau, davant de diversos casos de corrupció de Convergència, als quals vostès i han donat la presidència del govern, no? Perquè jo recordo que quan el 2004-2003 Pasqual Maragall va dir allò del vostès tenen un problema que és el 3%, llavors Artur Mas va amenaçar amb el tema de que enviava Norris l'Estatut d'Autonomia. Va ser a principis del 2005, aquella famosa frase. Sí, llavors tot es va parar i es va deixar com la cosa que morís per si sola, no? I ara també, doncs, una mica a raó del tema del procés, doncs, esclar, vostès es posen de perfil, fa 3 anys que estan de perfil a l'esquerra i cada cop, quan més de perfil, més vots tenen. Per tant, jo entenc que a vostès els hi funciona, però... Jo crec que no... S'estan plantejant moltes coses en una. No és qüestió de... És a dir, una cosa és la trajectòria de Convergència, o de Convergència i Unió, o de Convergència sola, és igual, tant se val, en relació al que ha fet o el que pot haver fet durant una pila d'anys, a nivell d'ajuntaments, a nivell de govern de la Generalitat, on va governar durant molt de temps amb molta comoditat, en alguns casos fins i tot amb el suport del Partit Popular. Nosaltres, diguem-ne, d'aquesta herència no ens n'hem fet responsables mai, l'hem denunciat sempre que ha calgut i hem estat absolutament bel·ligerants. Quan va esclatar el cas Palau, em sembla que era una època en què vostès no estaven en mala relació precisament amb el govern de Convergència. Nosaltres a la comissió d'investigació em sembla que vam ser dels més bel·ligerants i vam tenir un paper molt clar. És evident que el que pugui representar el senyor Prenafeta, el que pugui representar el senyor Lavedra, està molt lluny del que és i del que vol fer Esquerra Republicana. El que evidentment nosaltres el que mirem de separar, perquè de vegades es barreja interessadament, és el que nosaltres entenem que és un procés democràtic cap a la República Catalana, de la corrupció que pugui arrossegar Convergència. Nosaltres el que sí que no transigim i el que sí que som bel·ligerants és de que es digui que, diguem-ne, que tot el procés és un simple embolcall per cobrir casos de corrupció de Convergència i Unió. Això ho ha dit vostè? No, jo no dic que ho he dit jo perquè es diu. Vale. Qualsevol dels que està avui en aquest plató. És a dir, nosaltres som bel·ligerants en aquest tema, però en relació a la cua de palla que pot tenir qui sigui, i particularment al món de Convergència, nosaltres aquí, evidentment, no en som responsables de res, i no només no en som responsables, sinó que ho denunciarem. Ja està. De totes maneres, jo crec que Esquerra Republicana està al govern del Parlament, o sigui, al govern de la Generalitat, i per tant, fins al dia d'avui no s'ha presentat cap mesura per fer front a la corrupció. Jo crec que si tu vols lluitar contra la corrupció has de presentar mesures de govern, i si tu a més estàs governant, has de fer alguna cosa. És a dir, és que al Parlament de la Generalitat, i tenim un representant castellà, sempre es parla d'un monotema, i s'ha de treballar més del monotema, que és el procés. Per tant, jo crec que volem lluitar contra la corrupció, vale, com? Amb mesures. No amb paraules maques, amb mesures concretes. És a dir, el problema de la corrupció és només un tema de lleis o és un tema, és a dir, vostès estaven diguem-ne, debatent ara el tema de Múrcia, del qual no soc cap expert, no? No per res, sinó ho he seguit amb interès, però vull dir que no ho conec en profunditat. Però, és a dir, al final,
Ciutadans, per molta bona voluntat que pugui tenir, amb el seu acord amb el PP, no està en una posició molt feble per exigir res. I jo crec que una mica tots ho sabem, en la mesura en què el Partit Popular a nivell d'Estat, a nivell de Congrés de Diputats, té una aliança a mà que li permet tenir majoria i que a part no ha estat penalitzat per l'electorat o ha estat penalitzat molt poc, és a dir, a partir del qual té molt poc estímul per prendre cap mena de mesura. Si no és per al·lusions, jo crec que una postura feble, no? Nosaltres vam proposar 150 acords i lluitarem perquè es compleixi cadascun dels acords signats, perquè aquesta és la manera que tenim nosaltres de dialogar, de negociar i amb acords, a més, que són una prioritat per la necessitat de tots els espanyols. Bé, senyors, com que ens queda poc temps, ara l'incís que hem promès als oients el farem com a part final del nostre col·loqui, encara que sigui breu, i els vull demanar una valoració d'aquesta sentència d'ahir que coneixíem amb una inhabilitació a Artur Mas, Joan Ortega i Irene Rigau bastant inferior a la que demanava la Fiscalia, però inhabilitació de 2 anys o 1 any i mig, 1 any i 9 mesos, segons el cas. Quina és la seva opinió? Si pot ser breument, senyor Eduard López. Molt breument, és a dir, nosaltres pensem, com bona part de l'opinió pública a Catalunya, que ha estat un judici polític, que l'estat espanyol mostra la seva pitjor cara, és a dir, que enfrontar-se a la voluntat del poble de Catalunya de decidir el seu futur fa que els tics més autoritaris de l'estat espanyol aflorin, que això no és bo, i en qualsevol cas la sentència d'ahir i altres mesures de tipus judicial, del tipus que siguin que puguin arribar, no fa que el compromís democràtic que té el govern de Catalunya i la majoria parlamentària amb la que compta el Parlament de Catalunya, doncs, que el mandat democràtic que té no el tiri endavant. Ens queden segons, però si vol Fernando Sánchez Costa i Marilén Barceló. Sí, jo m'he llegit la sentència completament, perquè a més de fer frases fetes i un ha de treballar i llegir-se els textos, no? I la sentència em sembla que és ponderada i diu que hi ha una desobediència clara i conscient, i el senyor Mas ho va dir el 9-N, va dir jo sóc el responsable. Doncs molt bé, si ell va desobeir conscientment, la responsabilitat comporta 2 anys d'inhabilitació, per tant l'estat de dret funciona. Bé, en tot cas, li demanaré a Marilén Barceló que si fa seves les paraules de Sánchez Costa o vol afegir alguna cosa. Totalment, desobediència, salta les lleis i aquesta inhabilitació. Bé, gràcies Fernando Sánchez Costa, Marilén Barceló i Eduard López. Fins una altra. Bon vespre.